Crec que estem creant una xarxa de connexió en la que dinamitzarem el territori, més enllà de lo que és estrictament l'àrea metropolitana de Barcelona o la ciutat de Barcelona. I, a més, això es farà amb tota la seguretat i amb totes les garanties de que tindrà una projecció de sostenibilitat mediambiental com la que requereixen totes les normes europees. Hem de treballar precisament en les dues administracions que vam estar d'acord la setmana passada en tirar endavant aquest projecte, en treballar amb serietat i rigorositat. Jo crec que hi ha un moment en el que tothom pot tenir opinió, però aquestes opinions han de ser per construir un futur. Tothom sabem, també tothom sabem que necessitem un aeroport competitiu, ho sabem. I, per tant, com que sabem això, partim d'un bon inici. El següent pas que s'ha de fer és posar-nos a treballar perquè això sigui possible. I més enllà de les opinions que cadascú de nosaltres tinguem, el que hem de construir és un projecte que sigui eficaç, que sigui útil i que sigui, per suposat, sostenible mediambientalment. S'ha presentat quin és el projecte de sostenibilitat mediambiental respecte de l'aeroport i, per tant, jo crec que estem davant d'una perspectiva sèria, d'un estudi rigorós i que serà capaç i que ho hem de fer ja.